una satisfacció per nosaltres que ens hagi volgut acompanyar en aquest fòrum social Pere Tarrés al País. Escoltarem la intervenció que avui ens farà i que a més tenim el goig que el presenti en Joan Carles Gallego, que ja havia estat en aquest fòrum en unes circumstàncies diferents. Per tant, és un vell conegut de la casa i una persona molt apreciada. Bé, doncs gràcies a vosaltres i gràcies al Javier perquè m'hagi deixat que l'acompanyi. Entenc que l'organització, que des dels llocs petits, de fent petites coses junts i aplegats, molta gent petita, podem acabar transformant el món. Però ell ja ho explicarà millor, els problemes que hem d'entomar perquè la gent no pateixi en un moment de canvi. Gràcies. Gràcies per convidar-me i encara que a mi m'agrada parlar de com viuen les rates, com deia ell, avui vim parlar una mica dels estels. Us vull traslladar una mica una reflexió al voltant de com tothom comença a mirar cap al futur, però crec que se parla poc dels efectes, dels costos dels canvis. Jo crec que és una obvietat dir que la globalització de la financiarització econòmica ha canviat la majoria de les regles del mercat. Els efectes, jo crec que s'estem veient, no? La individualització de les relacions laborals, treballadors autònoms, plataformes digitals, i després els efectes a l'estructura social. Economia, democràcia, condicions materials i efectes socials, no? Les conseqüències de tot aquest procés de transformació és que ja estem en un procés que és inacceptable de model de desigualtats en el caràcter social, no aprofundiré en dades, avança la pobresa en tots els països desenvolupats, a Catalunya el 22% crec que és la darrera dada de pobresa, el 13%, és a dir, quasi 400.000 treballadors i treballadores que tenen salari, contracte i treball estan sota el llindar de la pobresa. Recordo que som uns 3.300.000 i pico assalariats. Quasi 400.000 estan sota el llindar de la pobresa. Ni el treball garanteix sortir, de tenir condicions dignes de vida per sortir de la pobresa. Si volem realment participar en la gestió dels costos de transició, que jo crec que són molt alts, molt alts. El que estic plantejant en clau de preguntes són costos de caràcter social, econòmic, democràtic, són molt cars. Si volem intervenir per intentar controlar aquests costos, jo sóc de l'opinió que el diàleg social i la concertació se l'ha de fer un reconeixement de dret subjectiu constitucional perquè no sigui disponible per ningú de les parts o dels poders polítics i administratius i que garanteixi el seu ple efectivitat, la seva plena efectivitat per intervenir de manera directa en aquest sentit. Hem d'escollir quin model de relacions de treball, d'organització social, de model de sindicat volem per un país que ha de construir un procés de democràcia. Jo prefereixo la primera, participar de la solució i no participar del conflicte. Encara que no defugeixo del conflicte tampoc. Gràcies.